rinitis, ni et piquen els ulls, ni el nas... Jo t'he dit moltes vegades que em cuido moltíssim perquè no em passi mai res. Això vol dir que un dia puguis tindre un accident, que això és inevitable, pot ser evitable, però som humans i podem tindre un error, però l'error no el busco mai, quan el busco no el tinc. Que moltes vegades els errors no depenen de nosaltres, també, eh? Alguns sí, eh? Moltes vegades. Sobretot amb el tema de la salut, tu sempre dius que sí, que depenen molt del que nosaltres fem. Les coses són com són, el que passa és que estem acostumats al que estem acostumats i les formes de pensar i les costums no les canvia ningú. Jo dono informació a la gent i jo no intento convèncer ningú, només faltaria. No s'ha de convèncer ningú, la gent s'hi dona informació, s'explica les coses i llavors cadascú fa el que vol, el que sap. Jo he posat aquí, per exemple, he portat el telèfon també d'una persona d'aquestes que tinc al Facebook, en tinc barbaritats de gent ara al Facebook, i m'ha preguntat perquè és una noia que és catalana, per cert que escriu en català, que està casada a Alemanya, i m'escriu, diu, bueno, de les plantes que m'has dit, la fulla, què seria millor, la fulla, l'arrel o el tall? Jo li contesto llavors, unes són fulles, altres són echinacea, la echinacea són arrels, i això seria igual. Vale, però la pulmonària es ven amb arrel, fulla o tall? Millor la fulla. Jo li vaig explicant aquí, el que passa que no puc respondre a tothom també, perquè si hagués respondre a tothom no faria res més en tot el dia. Bé, Albert, ara que sabem que tens Facebook i que contestes, doncs encara tindràs més feina. Escolta'm una cosa, tu sempre dius que s'ha de prevenir en temes de salut, perquè moltes vegades els temes d'al·lèrgia venen perquè també ens baixa el sistema immunològic, no? Jo suposo que mantenir això en forma... Això per descomptat. Per exemple, quan ve un antigen, el cos respon sempre amb un antigen desmesurat que t'entra al cos i el cos l'identifica com un enemic. Quan el cos el tens en perfectes condicions, i això no vol dir que hi ha persones millor que es porten molt malament, però una part del cos la tenen molt bé. Ara estava jo sentint això, a vegades he intentat un tema aquest i he escoltat, de com és possible que un nen autista sigui tan intel·ligent per una cosa i millor tan poc per una altra. Perquè aquestes persones desenvolupen el cervell moltíssim una part i les altres la tenen adormida. Això ja és un altre tema, m'entens? Llavors, diguéssim que les persones, si tinguéssim amb il·lusió i amb constància i amb la prevalència que toca, dir, primer és la salut i després tot el més. Però no, és que no funciona així. No, primer és tot i la salut es va deixant una mica... Quan estigui malalt aniré al metge. Llavors, esclar, les coses, el que et dia abans, no és que jo digui que les coses són com són, és que són com són. No hi ha res més a fer. Llavors, què pots fer? La gent, orientar-los, explicar-los i donar-los una orientació i de per aquí vagin fent el que puguin. Rami, m'has curat això, m'has curat allò, no he curat res. Escolta, Albert, tu de la medicina xina la segueixes? Sí, però saps què passa? Aquesta medicina oriental, que també creu molt amb les herbes, amb la prevenció. Jo la medicina xina el que faig seria, per exemple, la digicomuntura, que trobo que està molt bé, aquesta gent té molt desenvolupat, de fa moltíssims anys, mils d'anys, diguéssim, una medicina molt especial. I és medicina per a ells. Però aquí nosaltres vivim aquí a la Mediterrània. A la Mediterrània ens han d'aprofitar dels xinesos d'apretar en un punt concret i ells s'aprofiten de nosaltres de l'oli d'oliva o d'altres coses. M'entens? Tots aprofitem d'una cosa en l'altra. Jo de per si no és que sigui massa amant d'una cosa que desconec una mica. No, ho dic perquè la medicina xinesa diu que la primavera és el moment en què el fetge depura l'hivern. Això no sé si tu també comparteixes. Sí, i tant. L'altre dia, per exemple, he tingut les trucades que em fan, no solament al Facebook, sinó trucades per telèfon que em fan per tot arreu, m'hi diu, escolta, com és que en aquesta època, que és època de caloreta, que volen temps, les flors i tot això, com és que em passa això a mi? Sí, fàcil, perquè l'organisme, quan ve la calor, és quan intenta expulsar les toxines de dintre cap a fora. Llavors no és d'estranyar que durant uns dies o molts dies tinguis unes manifestacions típiques o atípiques que tu no esperes. Llavors, clar, si prens un anti-esta, o el que sigui, bloqueges el cos, aquelles manifestacions queden subterrànies, però t'esperen per sortir l'any que ve o d'aquí 6 mesos cada dia més fort. Els naturistes què recomanem? Intenta fer una alimentació el màxim de sana possible, que això és difícil d'explicar, i com que això és bastant difícil d'explicar, no el fàcil, sinó recomanem que no es begui llet, perquè la llet és molt al·lèrgica, moltíssim al·lèrgica, i cereals, si són cereals integrals, no blancs. I després la llet en forma de iogurt, que sempre és millor. Tota la llet que vulguis beure en forma de iogurt, i si és llet vegetal, durant uns dies millor. Deixa la llet de vaca durant uns dies. Quan el cos ha superat aquells 15 dies, per exemple, aquesta persona que m'ha trucat d'Alemanya, la seva parella se'n va 15 dies o 3 setmanes cada any a Israel, perquè allí és un punt calent, no hi ha tanta flora perquè hi ha molt desert i llavors li va bé aquell clima.
llavors si torna al seu país, que plou molt, la flor a la primavera o l'estiu, és exuberant en aquests països del centre d'Europa, de tanta flor i tanta flor que hi ha, clar, que aquestes persones es passen realment malament. I per això, llavors, nosaltres aquí ara porto per a tots vostès una informació, per exemple, hi ha de les moltes plantes, que hi ha moltíssimes, aquí n'he portat unes quantes només perquè tingueu un tall. Hi ha l'ortiga verda, que aquesta planta, per cert, que demà comentaré una cosa per ràdio que els diré a vostès si tenim una mica de temps. L'ortiga verda va molt bé per les al·lèrgies. Molt bé, molt bé, molt bé. Juntament amb l'echinacea. Això les persones que volen prendre... Perdona, Albert, i aquesta ortiga verda és l'ortiga que podem veure, per exemple, que n'hi ha molta al Pirineu? És la mateixa o és una altra tipus? No, i aquí a Lleida n'hi ha molta també. Hi ha hortets, ja són... És l'ortiga de tota la vida, la que tenim als horts? Hi ha l'ortiga la cavalluna, hi ha la blanca i l'ortiga verda normal. Hi ha diferents varietats, però la que coneixes tu segurament més, que és la que està més a propet així, són l'ortiga verda. L'ortiga verda, aquesta planta, antigament saps què feien? Picaven per tot el cos. Picaven per tot el cos. Per la circulació de la sang. Despullat. No, perquè llavors elimines les toxines més de pressa i et desapareix l'al·lèrgia. Xordega freda perquè no et piqui, però tu ja has estimulat la pell a que surtin les toxines de dintre cap a fora. Jo conec un senyor que ho feia, que ja és mort, i em cridava molt l'atenció de petita perquè sempre anava collint ortigues quan estava a la muntanya i feia això. Jo he fet alguna vegada també això, i no els hi tinc gens respecte, els agafo a les mans, no els tinc gens respecte. A mi, si piquen, molesten, però passes aigua freda una altra vegada cap d'una estona, no passa res, no els hi tinc respecte. Ara, antigament sap què feien també? Els homes. No prenien viar i es picaven i... Carai, això sí que no ho havia sentit mai. No, què dius? Demà ho conto en una ràdio que feia a Barcelona d'aquestes grans, sí. I estaves 3 dies com un cavall. Carai. No ho feu, No ho feu perquè és perillós. Avui parlem de l'al·lèrgia. Avui parlem de l'al·lèrgia. Suposo que és perillós perquè, clar, et surt una urticària, doncs allò no sabem com pot acabar. Però ja que parlava de l'ortiga, he vingut també de parlar d'aquest tema, també. L'ortiga, molt bona, doncs, per l'al·lèrgia, amb infusió. Amb infusió, perquè també es pot prendre amb sopa. Sí, i tant, i l'ortiga te pots fer truitetes, quan estem dreta. Sí, i l'ortiga te pots fer, per exemple, suc d'ortiga. Ara, mastegar-la, saps què? Hi ha una curiositat, com que la boca està humida, quan mastegues l'ortiga, no pica. Tendre, no pica. Jo per si de gas no ho provaré. No, és que no pica. Pica només a les parts seques, però en canvi a la part humida no pica. Però bueno, se pot fer truitetes, com si fos espinacs o alguna cosa així, són molt bones. I te la fas així amb l'ortiga seca, com aquesta que has portat? No, tendreta, recient collida. Recient collida. Molt bé. L'altra herba? L'altra seria l'echinacea, que és una planta boníssima. L'echinacea també l'he portat així, veus? L'he portat en forma de càpsula, o en forma de caramelet, per les persones aquestes que volen tindre, per exemple, apago el nom, les persones que volen tindre molta més, diguéssim, no aquestes eclosions tan fortes, sinó que tinguin més aminorades, si no curades, més aminorades. I a més això ho podem portar al bolso? Sí, això es porta al bolso. De tota manera, la persona quan té al·lèrgies, el millor que pot fer és passar 2 dies menjant fruita. No ho fareu, ja ho sé que no ho fareu, però això seria el correcte. Sí? Sí, això seria el correcte. Per fer així, prendre les herbes i algunes gotes d'aquestes que ensenyaré i l'al·lèrgia hi fas. La talles en sec. Per això no m'atreveixo a dir-ho mai, perquè tampoc ho fareu, que no? Potser sí, perquè hi ha gent que pateix molt amb l'al·lèrgia, la rinitis, el picó d'ulls, fins i tot molta gent que té asma, i si, escolta, si menjant fruita podem pal·liar aquests efectes... Jo m'he quedat parat ara, una que m'ha trucat fa una estona aquí al telèfon mòbil, d'aquestes que m'escriuen al Facebook, i que es vol aprimar i m'ha dit el que feia, i jo m'he quedat a quadros, dic, potser això que ho faci. I vaig escriure l'altre dia i li vaig dir, mira, tens 3 opcions, aquesta. I ha fet la més rajatabla, perquè deu estar molt desesperada. Clar, és que ara arriba el temps també d'aprimar, que ens hem de col·locar el biquini. Molt bé. Bé, llavors amb les plantes aquestes, abans hi ha aquest licor de llimona, que és or i plata, que això es pren una mesura al dematí, una mesura a la tarda, que això també fa, clac, la talla. I després, bueno, hi ha el clàssic de les essències com la de pi o d'hisop. Això és un preparat especial per a les persones que volen bullir plantes, que és una barreja de plantes. Això és, per exemple, l'orenga. Aquest és el clau, la sàlvia i el xiprer. Qualsevol essència d'aquestes va bastant bé. I com se fa això quan tens molta al·lèrgia? Només cal agafar això així, una goteta així, veus? Tantes vegades com vulguis al dia. La milloria, si no curativa, és bastant notable. De solucions, i podem fer moltes i moltíssimes més. Ara, resumint, recordin, intentar no menjar cereals, es mengen cereals integrals.
la carn i el peix i tot això, sí, molt bé, però sempre recordin que una mica d'amanida primer seria el correcte. I si mengen formatge, no els hi aconsello, perquè cada vegada que es menja un tall de formatge o es beu un vas de llet són 3 dies més d'al·lèrgia, que has de compensar prenent un medicament o prenent herbes molt més potentes per intentar retrotraure la potència negativa que tira cap endavant la malaltia. Per això, que seria bo que durant uns dies, si la persona, i si no, doncs pregunteu-me. Albert, et volia preguntar una cosa, doncs ara que dius pregunteu-me, com que el públic no et pot preguntar, et pregunto jo. La mel, ho dic perquè hi ha molta gent que té al·lèrgia al pol·len, no, ara? I precisament el que semblaria una contradicció és a dir, la mel pot arribar a ajudar a curar l'al·lèrgia al pol·len. Sí, i inclús fins el pol·len. És que una cosa és el pol·len que es respira i l'altra que es menja. Si la persona menja pol·len amb pols, mastegat o triturat amb pols, li pugen les defenses moltíssim. I al pujar les defenses, què vol dir? Que tu el que estàs fent és baixar moltíssim els graus d'exageració, de refugi que té el cos davant d'un antigen. Si estàs prenent pol·len i prens mel... Això és com un antídot. Te pugen les defenses. Sí, te pugen les defenses. Una cosa és que respires el pol·len, l'altra és que el prenguis, que és molt diferent. Clar, i el que ens deies de la fruita precisament és perquè la vitamina C també és un potent antial·lèrgic. Suposo que moltes fruites porten vitamina C, i ho deies per això o no exactament? Hi ha moltes més coses, no solament per això, sinó que el cos, saps què passa? Que hi ha una alimentació que és alcalina, hi ha una alimentació que és àcida. Clar, si la persona quan té una malaltia X, la que sigui, té 38 de febre o el que sigui, ara explicaré això de la febre, si vols. Si la persona que té febre el que fa és menjar una cosa molt suau, que és alcalina, les fruites i les amanides són, i els cereals són, els vegetals són alcalins. I això és el que vol el cos, els ronyons, el fetge, el cor, vol alcalinitat per tindre una bona eliminació i no tindre una sobrecàrrega. Clar, la persona quan té la malaltia, si menja aliments d'origen animal, llavors s'està sobrecarregant, en un moment que no et convé. Què s'ha de fer? Porta't bé, porta't com un monjo o una monja durant 3 o 4 dies de clausura i després fes el que vulguis. Escolta, qui diu que no mengen bé els monjos i monges? És una expressió una mica desafortunada, és un dir. Però vull dir, porta't com un monge, com un ermitanyo, d'aquestes persones que fan la vida supersana, i llavors, diguéssim, la cosa és molt més fàcil. Albert, i una pregunta, però contesta-me-la molt breu perquè hem de marxar. L'eufràsia pel picor d'ulls, Sí, per llagrimeig als ulls. Perquè hi ha moltes persones que ara tenen aquest llagrimeig que tu deies, no? Sí, hi ha l'eufràsia, després l'auet, la plantatge, la camamilla o la camamilla romana, hi ha moltes plantes, però l'eufràsia és molt bona, no solament per rentar els ulls, sinó per prendre-la per dintre tindràs molta més qualitat de vida, de visió. I sobretot els ulls no ploraran tant, però clar, és el que dèiem abans, si et cuides una mica, no solament no ploraran, sinó que la batalla no l'hem de guanyar, hem de guanyar la guerra. Per això el que no hem de fer és, mira, hem solucionat aquest any, l'any que ve veurem el que farem. No, solucionar-ho per sempre. I la persona que quan sap aquests petits hàbits, la cosa la teniu solucionada. Molt bé, l'Albert, que és un llibre obert, amb tot això, amb tots aquests temes. És que m'ho passo bé. Però hem de tancar el llibre. Això sí, confiem en tornar-lo a obrir ben aviat, i si no, doncs que et vinguin a veure. Com vulguis. Moltes gràcies, Albert. Seguirem els teus consells i sobretot això, intentar prevenir, que és el principal. I si no, la persona no pot fer l'alimentació diferent, com a mínim tenim un arsenal i molts més d'herbetes o el que sigui per tenir molta més qualitat de vida. Albert, que em diuen que hem de tancar la paradeta. Què et sembla? Fins una altra? Ens acomiadem, ens retrobem demà aquí a la 6a hora. Fins llavors, que acabin de gaudir de la tarda i adéu-siau. Fins aquí, Albert.